Convenience, creada ja fa 100 anys. Des de 1977 està ubicada a l'actual emplaçament, al vell mig del centre de Tarragona, un lloc d'arribada, de primera destinació de moltes persones durant l'onada d'immigració que hem tingut. En un barri d'una elevada diversitat pel que fa a les nacionalitats, les cultures, el nivell social i econòmic dels seus habitants. Els alumnes de l'escola són un reflex d'aquesta diversitat. El jurat ha valorat especialment la capacitat del nou equip directiu que es va fer responsable de la direcció de l'escola fa uns 4 anys d'identificar i fer front als problemes de l'escola. 4 anys abans, en 2008-2012, els nivells d'assoliment de la competència lingüística, especialment en llengua catalana, dels alumnes de l'escola no eren satisfactoris. Com tampoc ho era el grau d'integració de l'alumnat amb el seu entorn. El nou equip directiu va endegar un estoc de mesures curriculars i no curriculars per augmentar els nivells de domini de la llengua catalana, la integració en la cultura i l'arrelament dels nens i nenes a la pròpia ciutat de Tarragona i a Catalunya. Destaca la participació de l'escola en el projecte Lèxit, Lectura per l'èxit escolar, patrocinat per la Fundació Jaume Bofill, el Departament d'Ensenyament i la Caixa també. I també el projecte de Les Arrels del Present, un projecte transversal que permet a l'alumnat aprendre a través del coneixement i l'apropiació emocional del patrimoni cultural que és tan gran de Tarragona. Al cap de 3 anys de treball continuat, els alumnes de 6è de primària de l'escola no només han millorat significativament la competència lingüística en llengua catalana, sinó que han assolit puntuacions superiors a la mitjana dels alumnes de 6è del conjunt de Catalunya. L'escola Pau del Clos concep la qualitat d'un centre educatiu com una tasca permanent, plantejada i inacabada, de revisió constant. La qualitat del centre no arriba de cop, no és un èxit total i aïllat. Entenen que cal desenvolupar constantment projectes pràctics de millora, amb el compromís de participació creativa de tots els membres de la comunitat educativa. Per tot això, el jurat li ha atorgat un diploma de finalista del Premi Ensenyament Cercle d'Economia 2016. Enhorabona. Recull el diploma la senyora Coloma Bartra, directora de l'escola.